I l'Atlètic Balears ha fet oficial avui migdia la notícia que vos vàrem avançar a nit aquí a IB3. Marc Rovirola és nou jugador del conjunt blanc i blau. Rovirola és un migcampista defensiu que la temporada passada va ser peça clau a l'ascens de l'Albacete a segona. Amb els manxecs va eliminar el seu nou equip la temporada passada. Dia 31 de gener va rescindir contracte, cosa que permet la seva incorporació. Arriba demà a Palma, a la 1 serà presentat i el capvespre ja entrenarà amb els seus nous companys.